Xuts d'alegria. Me voleu dir que era això de xuts d'alegria? Ai, meló pereta, no vos enterau de res? Però, un xut d'alegria no és allò que fan els drogaditos. No, dona. Se trata d'un partit de futbol benèfic per l'associació Amic de Tilloli, a la Índia. Ai, i crec que per allà encara hi ha més crisi que per aquí. Pobres infantons. Per això ho feim, per ajudar-los. És un esdeveniment divertidíssim. Actors i actrius contra músics. L'any passat varen fer llarg. Oh, que varen riure. Però hi pot venir tothom qui vulgui venir. I esclar, els jugadors seran actors i actrius contra músics, la faràndula contra el renou, i a Sagrada hi tindrem els tambores per la pau, i amb això esperant que vingui molt de públic. Cares guapes i famoses. Sí, però si en el públic no li doneu menjar i bon veure, és molt mal de moure. I en aquest vas partit farem tots una bona dinada. Allà cervesa vola. En això no mos ho podem perdre, perquè a part d'ajudar, mos ho podem passar d'allò més bé. Per tu el món, quina alegria. Mos trobam en el camp. Xuts d'alegria. Diumenge dia 6 de maig a les 11 al camp de Serrabal, al polígon de Can Valero. Donatius 10 i 20 euros amb tot inclòs.